Soc d'Angola, però actualment visc a la República Sud-africana. I a Sud-àfrica, un dels problemes més grans és que nens, dones i homes desapareixen diàriament sense cap explicació. La crisi del tràfic de persones augmenta cada dia més. Sembla que les autoritats no hi facin res. Obriu el diari, mireu les notícies i ni sentireu parlar dels milers de persones que desapareixen cada dia. Ara mateix hi ha persones arreu del món que les han tret de casa o les han portat tal com anaven de camí a l'escola o a la feina. I sembla ser que ningú els presta atenció a aquesta gent. El tràfic de persones destrueix les famílies. El tràfic de persones és una altra forma cruel de treure el valor de les vides humanes. I això està afectant la societat de tal manera que la gent se sent tan indefensa que fingeix que no està passant. I realment hem de deixar de fingir, deixar de tancar els ulls i obrir els ulls a la veritat. Si sentim que les persones que estan destinades a protegir-nos ja no ens protegeixen, doncs és la nostra responsabilitat protegir-nos els uns als altres, vigilar-nos els uns als altres. Moltes vegades l'únic motiu pel qual el mal és tan atrevit és perquè sap que ningú del costat bo intentarà fer res. És per això que cuidar els uns als altres és tan important. És molt trist viure constantment amb por quan veus un membre de la família que surt de casa sense saber si podrà tornar o no. I si no tornarà, qui realment t'ajudarà? Si no volem viure en una societat plena de por, som nosaltres els que hem d'unir-nos i començar a implementar aquests canvis. Hem de denunciar, hem d'unir-nos i hem d'assegurar-nos que no es destrueixen més vides pel tràfic de persones. És molt fàcil culpabilitzar els governs, és molt fàcil culpabilitzar a les grans empreses que estan guanyant diners per tot això. Però això no seria possible si no hi contribuïm. Això no seria possible si haguéssim decidit prendre una posició i dir ja no formaré part d'això. I aquest és el meu missatge per a tothom que està mirant ara mateix. Els canvis han de venir des de dins. Ens hem de tornar a sentir com a germans i germanes, independentment del color de la nostra pell, de la nostra nacionalitat, de les nostres creences, de les nostres religions. Hem d'entendre que l'única manera que aquest món encara té possibilitats de canviar és si ens ajuntem i comencem a caminar els uns cap als altres. Crec, sincerament, que és possible tenir una societat que posi valor a la vida humana. El valor de la vida humana no para de disminuir cada dia. El valor d'una vida humana avui s'avalua per el que pot fer la persona per algú altre, quan guanya i com es pot aprofitar-la. També vull instar a tothom a recordar els uns als altres que buscar la veritat és nostra responsabilitat i aquesta és una de les coses que aprecio i respecto molt de la societat creativa. En la meva opinió, societat creativa dona una solució en primer lloc perquè aporta la informació veraç a la gent. Una persona no pot canviar-se si no té les eines per fer-ho. La primera eina de canvi és la informació. La segona eina de canvi és la força de la unió. L'única raó per la qual m'incorporaré a alguna cosa, a una organització, a un model com la societat creativa, és si crec en el que es diu. I la societat creativa, des del principi, ha estat per la veritat. Per a mi, doncs, és unir-me, formar-ne part, portar la informació veraç a les plataformes i després fer servir la ment col·lectiva per poder treballar solucions necessàries. Hi ha massa problemes al món perquè els puguem resoldre com a individus. Això ja ho sabem tots. Però diguem que la societat creativa uneix les ments més grans del món, els millors científics, els millors investigadors,
Diguem que creen una societat amb la informació veraç que és capaç de retornar a la gent del món la sensació de jo sóc perquè nosaltres som. De sobte apareix la gent que té el poder de canviar un sistema i que està unida pel mateix ideal. I aquest ideal prové d'una font que és la societat creativa. I així és com realment crec que aquesta solució arribarà.